acabat. Nah, va, xaval. On anem, Patxugues? Anem a Suïssa. Jo, serà històric. Serà espectacular. Llamine, algú a dir? Oh, Llamine. No. Què ha passat? S'ha de seguir. Quintana? Jo sí. Pues què, anem a... Anem a Suïssa. Anem a Suïssa. La veritat és que pinta bastant de viatge. Sí. Són les... Quina hora és, Pifarrer? Las carne y hueso. Hòstia, que pringat. Això ho penso dir, Se'ns farà llarg, Se'ns farà llarg fins diumenge. Ja s'acostumaran. Ja s'acostumaran. Bueno, és el nostre primer vlog. Esperem que vagi bé. El piano. Fica't a tocar. Jo sé, Sí, per això. Interès estel·lar, no? Sí. Mira el xavalín. El lloc més segur de l'aeroport. S'ha equivocat. Estàs gravant? Sí. Patxicito. No t'hi fa res. Són uns tímids. Realment, veia grup de personatges. Sí, però són uns tímids. Pues ale, ja estem aquí, t'hi fa res. A la vostra salut. Followers. Ara fas així. Però has de fer... A veure, abans, xavalins. No se'ls veu la cara. Preguntes i respostes. Està gravat? No la paris, Segur que ja l'ha parat. Deixa. No, perquè si no us talla el cap. Preguntes i respostes. A mi m'estan filmant. Quin és el vostre color preferit? El nostre color preferit? Pregunta difícil, Hòstia, ja veus. Mira, jo crec que el negre és el millor, tio, en realitat. O sigui... El negre és el millor, bro. Pregunta ràpida. El meu com a preferit... Bueno, gaire estona no puc estar Jo així. dic blau. Clar, sona tu, mira. Algú explica, la xuga. Això es veurà a la llum, aquesta conversa, o no? Ja ho veurem. Jo soc l'editor. Home, Jo decideixo, tinc el poder. hi ha hagut amenaces de censura, Serà com Vito Quiles, ficarà els portes que vol. Esperar els blogs per ser ell el main event. Protagonista. Ah, en sèrio, com fem el blog? Gravar i després ja veurem. No? Quina és la vostra idea? Per parar com es fa aquí o aquí? El del fort. Que m'hauria de tenir un vídeo de cada dia. O de... Per Clar, tenir-ho, jo havia pensat, no per sí. veure, no per menjar-lo. Llavors, que menja. Però també... No. Avui... 300 likes i marxem a Nova York? 300.000. Bueno, Tu vols anar a Nova York o les... Són les 6 del matí. Nos vemos en Suïssa. No, no, vull dir per res. M'acaba de tallar 3 hores de... Qui? Aquí. És bona idea. Joder, Patxo, l'hauries d'haver tret. És molt bona idea. L'any passat vam jugar... Que va molt lent. Ah, va, vamos. Que va. Millor que passi. Ui, som estat. Velu el què? Aura. Bianca. Aura. Laura. Jo soy Carlitos. Trenca la pilota i ja està. Tant va dir. Hombre, Quintana. Com el xiste no de que es diu. No, Quintana. Què estic fent? Quintana, que cabrón. Ah, no. On? A on, Que crec que està bé. Jo encara no m'he enterat. On està? La família i no l'utilitza ningú. I només l'utilitzes tu. Estic esperant a tu o miro la càmera ja sola? No, a mi. Vale. Vaya puto fricat, tio. Hola, mama. Torna-hi? Hola, mama. Vale. I ningú més? La jefa. Vale. Vale. Patxugues, ensenya el que has portat, va. Fes un unboxing. Si t'he de fer un unboxing de tot, que porto la motxilla. No, tot no. Lo interessant. Això, important. Una pilota. Una tonteria, però et pot treure de molts apuros. Ja ho hem vist. Aquí, en 5 minuts, et muntem una patxanguilla. Què més porto dins la motxilla? No, joder, treu la 3DS. A casa m'he deixat la dignitat. Ah, jo tenia un Treu la... control remoto, perquè no Això. Però he portat això. Ah. Com dinamits, Patxugues? No, era espectacular. La 3DS. De fet, hauria de fer un vídeo com de presentació, d'introducció als integrants. Els personatges. Va, sí, bueno, em puc ficar al davant. Va, Ivan, comença a presentar-te. Vinga, va, fiqueu-vos allà que us faig uns planitos. Com algun dia. Talla, sola. Ja, Minés. Què dius? Que quantes minides et menges? Llaminadures.
Per començar, em trobo que és despectiu parlar així dels altres. No em sento còmode. Mira, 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 mira. El Messi. Cada qual pitjor. Què n'opines? Emote. Pero la quería tanto. No, A la puerta hem de d'embarque. marcar. Pero que estem a la Puerta del Sol. Arnau Quintana. A veure, tenim problemes amb el Swiss Travel Pass. Ai, no, el Swiss Travel Pass no. El Lola Fly. A veure, Batxo. Això és perquè és com un telèfon que t'ha donat a Suïssa. No, o sigui, el telèfon l'hem de ficar jo. No sabem si he de ficar el meu número de telèfon a la SIM Pues pregunta-li al ChatGPT ràpid, boig. a una S. Li està preguntant al xat amb un àudio. Home! No m'ha donat Sí o no? número de telèfon. He de ficar No, el no. número de telèfon a la configuració del mòbil. Vaya xapa. Ja, calla't la boca. Com no callis, sí, perquè... O la Fly, no? Estàs ficant nerviós, eh? Estaria molt Em fa gràcia que vaig de tant en tant vaig gravant a l'Ivan. la reacció, I eh? sempre mira. Va pifarrar tu una mica. Bueno, pues aquí estamos. Ja veia jo, però no va a l'enxufe. Què vol dir d'allò? Ja no sé connectat. Ah, vale. I no... Però perquè no estem en marxa. O què? Vale. No, no sé. Espero que quan engegui sigui com el cotxe, no? Exacte. No hi ha el contacte ficat. Ah, vale. I si voleu un Uber podeu ficar aquí el codi QR i... Vinga, va, agafeu el codi. Vale. I ens veiem a Sissa. Bueno. Hòstia! Ara, Ara. despediu-vos del 4G, xavales. 7:24. Dos vueltas en la parte delantera. Dos vueltas delante Aquí de tenim a un que no sabrà sortir de l'avió si s'estrella. No. Dos vueltas en la parte delantera. Pues chavals, mi gente, ja estem a terres suïsses, hem arribat, estem vius i a buscar el tren. El tren o bus? Tren. Tren fins a Ginebra. I a Ginebra... No, no podem. Acabem d'entrar al tren per anar al Desto i mira, en el VIP. Reservado, eh? Reservado. Però que locura! No, està guapíssim. I el cubata. Això representa que és l'equivalent a Renfe, d'aquí. Com se les gasten els suïssos? Home puta. Bueno, se gasten en 300 euros. Una fot. Sí, perquè ens ha costat 300 pavos 6 dies de transport públic per tot Suïssa. I a Bob venir la camarera. Com que camarera? Això és un micromachisme. Bar woman. Com que moven? Ja retallaràs. Sí, xavales, trepitgem terres sueques. Sueques? Suïsses?
sueca des de Suècia, bro. Perdona, és que com que l'any passat vam anar a El Suècia... jet lag. Ah, vale, fronteando, Que si no, veure hi ha un blog a TikTok de cada dia. No, perquè l'he ficat a amigos només. Sí. Però sí, Només els bits, va. això és el primer que es veu al sortir de l'estació. Així que jo què sé. Mira, un tramvia, primer tramvia Mira, encreuament de tramvia. Hem de pujar els tramvies, a gastar els seus tramvies, va. Ja. I res, no sé. Ara hem de veure cap a on anem. El Pachecito amb la Lola Fly ens ho dirà. I no sé. Sí, jo també. I som-hi. De moment, el tren, una locura, o sigui, molt silenciós. Mira el Pifarrer, s'ha ficat les gafes de... Sexo. La Rafinha, La que he vist. Jet d'au. Anem a veure el Jet 2. Jet de l'aigua. Que per que no ho sabeu francès vol dir un jet d'aigua. Vale. És un d'allò disparat a 140 metres. I per què anem a veure aquest jet d'aigua? Perquè és el més famós de Ginebra. Literalment és la cosa més famosa de la ciutat. I acabem d'arribar i mira, està aquí. Pam! De fet, literalment, podem tornar allà. Sí, no, mentida, és allò. Mira, mira, mira. Oh! Que planazo. Quina catedral. Bueno, ens anem a provar, a veure què tal. Aquí estem. Hem vist el xorrillo. Pifarrer diu que li ha agradat molt. Abans l'Ivan de Datos. Tira algun dato, va. No és borrar. Quina, no funciona el dissolc. Mira la foto amb l'app de la Gina. El Quintana diu que l'aplicació de la gent és una merda. Epa. I res, ara donarem una volta, suposo, al llac aquest. I no sé si pillarem barco. Així com a de tins s'ha de dir que pensant que fotria més fred, fot una calor insolament i són les 10 del matí, o les 11, ja no sé, 10 i pico, i fot un caloramen. Això, bueno, ara estem donant la volta al llac i anirem cap a la part antiga i donarem la volta. Pujarà o no pujarà? Sí, digues. Aquestes són les pilotes que em falten per parlar-li a ella. No... Unes declaracions. Fan del Barça contra fan del Girona. Qui guanyarà? No, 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 mira això. Què? Què passa? Mira aquests jugadors. Què passa? Quan un és del revés. Ah, vale. Gravant? Sí. Oh! Miniatura, Però... Planazo de patxugues, Pacho, quan vulguis surt, que m'estàs fallant la foto. Això què és, Pacho? Però vale. Tan piedra, Explica fluix el que ens acaba de passar. Vale. Hem anat cap a la catedral de... cap a la catedral de Ginebra i ens hem trobat a dues ties a la porta. Diu, dues xines. No volia ser jo qui ho digués. Ens hem trobat a dues ties a la porta que ens han donat un free pass per a algunes activitats de Ginebra. Sí. Espectacular. Hem hagut de penjar una història amb un sticker molt boomer perquè ens donessin el paper aquest, que té el plif a la mà. Que pringat, bro. Sí, pringat jo. I res, i I ara això. mateix estem aquí dins la catedral i ens disposem a pujar al campanar. I l'imbècil aquest, que no para de gravar. Mira, el Pifarrer... Uf. Ojo els bessons, Com quedi gaire, em quedo bien. Hòstia, el que queda, nen. Sí o no? No s'acaba mai. No et pensava, dic. Hòstia, que queda. La puta, no s'acaba mai. Dos vistes que hi haurà que tirar. Uf. Què tal, Liula? Sí. Ara sí, com un problema, Vale. No. Ah, sí, ja hi som. Ja estem, bro. Ja està. Fuà. 20 més no te'ls aguanta. Hòstia, doncs puja més, allò. Xxxt.
cojones? Jo no sé si podem anar per aquí. Quin mal rotllo. Mira, un panorama tour. A ver. Bueno, es veu una merda. No, que va avall. No, panorama que vaya a sacar. Com? Sobre. Vaya, que vaya. Si demà et puja més. Aquest és el curs d'honor i aquest és el sud. Curs d'honor? El curs d'honor? Hòstia. No tothom entra aquí, Cuidado, càmera. Hòsties. Hòstia, que caic. Gràcies. Hòsties. Què tal? aquí sí que has pres tot. Jo no passo, Però que esteu anant més amunt? Estic pujant l'escala sense respirar, perquè si no no passo. Bro. Pues mira la Xina. ¡Ul! Qué guapo. Sí. Oh! Al final sí me las has pasado el nou. Primero yo. Lo que dona passar un Instagram, tu. Ahora me sale ese guapo con tú, No, ja és boca, no? Subimos. Oh! M'he xocat jo. Com que ja tens algú? Vale, ara estem pujant a l'altra part. Hem anat a la panoràmica i això que eren els rellotges, crec. No sé. Ui, jo no passo, tio. Aquí, parad aquí. Parado aquí. Fotos a les mares i Estem al trenecito. Ja ens han cobrat. Anem a puta missa, estem fent el trenecito. Preparats per... El timón danès. Ja Per fer el tot. Aquí, la Creu Roja. Dato que no sabíais. El què? Si no és veritat. Que la Creu Roja és aquí. La Creu Roja. Mireu, aquelles d'allà són les xines que ens han donat el...
On the left El side, passi d'un dia. St. Pierre Cathedral. Són aquelles dos. The present building followed a large church built around 515. Mira locura. Bueno, en fi, estem a... Com es diu els jardins aquests? Jardins anglesos. Jardins anglesos i, bueno, ara, després del tren, venim a veure... I ara dinarem allà. Sí, no. Venim a mirar un rellotge de flors, que a veure, no sé ben bé el que és. O sigui, Bastant famós aquí a Ginebra. no me l'imagino pas. I anirem a dinar de súper a la Baratilla i res, aquí estem. Seguimos. Primer àpats suís. Sí, I, home, lògicament anem de pobres i hem anat al súper. Com que de pobres? Home, cabron. Hem anat al súper a buscar el dinar i a veure, s'ha de dir que el súper tampoc és tan car, no? No. O sigui, que deu costar com €1 més en general. I mira, jo i el Patxo ens hem pillat junts i mira, ens hem pillat, jo m'he pillat una baguette. Sí. Mira, espera. Jo m'he pillat una M'he pillat una baguette, el formatget aquest, i llavors el Patxo ha pillat això, que no sabem el que és i no sabem si és comestible, però pesa com mig quilo, i el panetone aquest, i pues, ens ho partirem per tenir pues, dos gustos, saps? Espectacular. I res, aquí asseguts a un banc al mig d'un passeig, amb els tontos aquells allà, Amb el jet d'or aquí. i el xurrillo aquí. I res, ara menjarem i anirem cap a fer una ruta amb el ferro. Vinga. Ale. Pues vinga. Salut. Sí. Després de dinar, aquí a les putes... Temps de l'euro avui, nen. L'hora amb flors. I res, a London i allà. I ara anem cap al barco que anem tard. Xavalins. Xavalins. Bueno, anem a pujar aquí a fer un tour d'una hora. A veure si tenim llop, perquè déu-n'hi-do la gentussa que hi ha, I el Patxugues, aquí. Va tard seu, com sempre. Uepa! El tour no tenim lloc, està petau, però mira, Oriol Pipa. Literalment el putíssim Oriol. No, durarà una hora, això. Quintana s'està queixant abans de sortir i el Ivan l'únic llest que ha trobat lloc. Una suada més tonta. A veure, Ivan, explica-ho. Què ha passat? Si no té res. Bueno, doncs que pensàvem que no arribàvem al tren i ens hem fet un sprint. Estem aquí suats, cansats, lesionats, el Quintana amb el cul destrossat. I bueno, hem tingut... I al final sobradíssims. Bé. Què anem ara, Patxugues, on anem? Anem a Renens. A trobar-nos amb Pau Tu. Això no és veritat. Què anem a fer primer? Anem al bar BNB. Al Airbnb. Després anem al Museu dels Olímpics. Per veure com estan els A veure, Pifa, com estan els Olímpics? Bueno. Se'm puja el bessó. Pues anirem al Museu dels Olímpics. I intentar convèncer a Pau Torro, com li dieu, Pau Tu. Pau Tu, que ens convidi a sopar. Ojalà, tio. 0,35 xerines m'ha costat. 0,5. Hem tornat a tocar. Transició, no? Sí, nova transició. Doncs hem baixat de l'estació i estem per un polígon que podia ser... Sí, mireu. Podia ser el polígon del Mafrica o Macoa, el que queda darrere de Callús. I ara mateix no sabem on estem ara. El Nil diu que queden 5 minuts. Corregeixo, jo sí que sé on vaig. Bueno, perquè és l'únic que té datos, també ho hem de corregir. Estem al sol, l'Ivan, el Pifa i jo, parlant de les expectatives que tenim del pis. Estan malament. Que són El baixes. Patxo diu que ens sorprendrà cap a bé. Sí, però de moment la zona no acompanya. Veurem. No dona confiança. No.
a la següent transició estarem a dins el pis. Exacte. Doncs ja hem arribat al pis, mira. Ho fem un run. Tenim l'Ivan aquí. Tenim l'Ivan. Ah, pensava que estava cagant. Què passa? Tenim aquí un lavabo. Que me tapa, tio. Aquí tenim els ordinadors per editar aquest vídeo. Exacte. El nostre setup. On es fa la màgia, Una tele més gran que el puto cap. Aquí una mica balconet. Bon sofà. Aquí cuineta, patxugues. Cuineta. Una terrasseta aquí chill out. I pa'lante. I una tauleta. I llavors aquí dins pues l'habitació. Ui, que tenc cagat, perdoneu-me. I aquí l'habitació. I diràs... Aquí dormireu 5. No, dormireu 3. O sigui, tenim un llit i un sofà llit per 5. O sigui que no sé com ho farem. Suposo que dormirem 3 aquí i 2 al sofà. Però no sé. En fi, problemes del futur. Ara, en realitat, hem vingut més que res per deixar motxilles. I ara marxarem. I pues eso. House tour. Patxocito! Ja. Ah, no! Li faig un... Ah, el meu tobillo, que és el dolent. Ah, ara ja no fa tanta gràcia, això. Mira Quintana. Puto Rubió, Quintana. Quintana ben perro, tio. Tio, però que no tens tac al cul o què? Si no me l'estàs picant. Com? Patxo, et trenco la mà, No puc. És que no vull fer força, tio, per favor. No així de mi No, si fas així em trenques el braç. Per això. No, però pots... Aquí veig molta gent que no vol parlar i després, quan pugi la fama, ja veurem. Això és veritat. Dit això, anem cap a... Estem a l'Ausan i anem a trobar-nos amb un amic, el Pauto, Andreu Misteri. Andreu Misteri. Que hem jugat amb ell a bàsquet 2 anys, no? Un any? Jo diria que un. M'he cansat. Pot ser? Jo diria que un. Que està treballant aquí a Suïssa. El tio és físic, vale? Per tant... I és un borratxo. Bueno, que es podria dir tots els físics són uns borratxos? No ho sabem. No, però la gràfica de... Sí, com més físic ets, més borratxo pot ser. O sigui, d'intel·ligència a locura. És una línia. Avall! Sí. I bueno, això, que ell viu aquí. Sí, i anem a fer unes birres amb ell. Bueno, i sopar, que jo tinc gana. Sí, sopar. I ens fa por perquè som pobres i, clar, dia 1 i ja estem anant a gastar. No, bueno, anant a gastar. Diu això, però hem dinat per menys de 5 euros, eh? Bueno, doncs súper, però l'esmorzar també ens ha costat 5 euros. Bueno, 10 euros no s'ha que l'esmorzar ja se'l ensenyarem demà perquè hem anat a una botiga de xinos i només hi havia menjat xino. Ah, espectacular. I res. Apa. Doncs a veure, ens anem a retrobar amb Pauto, que està per aquí, a casa seva, Suïssa, Lausanne, i a veure com va l'estància, perquè aquests 3 no saben ni qui és. Coneixen a la seva família, però no a ell. Cuida que ens matem aquí. Hòsties! Veure com els he gravat, eh? Això Vinga. És Suïssa o és Vietnam? Corten. Estem aquí amb Pauto, un favor, guanya grau. La primera treus per l'entrada. Però mira, ens acaba de convidar una birra a tots. El Pifarrer una Perol. Ah, però l'hòstia és més que no li agrada. Que no m'agrada el Perol, però perquè van perdre Palau Seco. Vaja. El Perol és barreja. Quina vergonya, no el vull gravar. Clar que sí, bro. Em sap greu. Mira, està bé. El que m'ha ajudat? És aquí. Què fas, tu, això? Un cau. Ara ens farem també el 21 dia, eh? Pau, tu és el millor, tio. Sí. Estem aquí, ens estem demanant un kebab, que són tremendos, són enormes, i valen 13 paus i mig, que dintre del que cap no està gens malament, vull dir, mireu. Literalment. La meva mà, vale? Sí, sí. Això, la mà del Patxo fa 20 centímetres. 25. 25. I ha fotut una de carn.
Que bueno. Això és espectacular. Sí, sí. Avui sortim d'aquí rodolant. Sí, i pots estar allà. Perquè em fa vergonya gravar amb el Pau, tu. Em sap greu, però és un grande. Ens ha convidat a unes birres. Ens ha convidat a una ronda. A una ronda de birres. Pau, tu respect. Sí. Hem de fer una foto. Per mi sortim de festa. Festa directa. Bueno, jo no volia dir això. Jo volia dir que ja hem sortit del sopar amb Pau, tu. Hem ficat el focus i tot. No... Ja, perquè sóc un millor youtuber. Bueno, ja... No l'he gravat perquè em feia vergo. Hem parlat amb ell, més un grande Pau, tu, en definitiva, no? I si anem autostop? Bueno, i ara estàvem valorant d'anar a fer un voltio per la platja per veure l'ambient, perquè ara ens hem encalentat allà amb la cervesa. I... Però ens escantem ràpid, també, potser, perquè potser ens escantem ràpid. Ja, segurament. I això, ara estem tornant cap al tren, a veure si fem una volta cap a la platja per tornar al pis o anem A veure, vosaltres què faríeu? En cas en comentaris, vosaltres què faríeu? Exacte. Hem arribat a la platja, només hi ha això, unes llumetes. I hi ha gent aquí al costat que no es veu una merda, però bueno, aquí estem. Hòstia, algú se li ho fa, quina peix. No. Retirada, marxa enrere. I ara ens toca fer un pujadot que no s'aprecia, però... Clarament és un exemple de que la marxa enrere mai és el valor. Hem de fer un pujadot de la parra que no s'aprecia. Perquè tot el que puja baixa. Torniquet. No, perquè a vegades... Bueno, ja que no, No parlarem d'aquestes coses amb un foc aquí. El susto ja el tens. Fins aquí el vlog del primer dia, perquè té una pinta que hauré de separar això per dies, perquè estem gravant molt, no? I nada, al final jo dormo al puto matalàs aquest amb el putíssim Ivan, el Piferrer dorm al sofà aquest, que dormirà prou bé, i Quintana M'he panxita de samarreta. i Patxos jugaran, dormiran a l'habitació. Així que estem moltíssims, la veritat. Així que fins demà. Vinga, una abraçada. Adéu.